Veurem. I a canvi de camp, moment que aprofitem per repassar l'alineació de l'Atlètic Segre. Amèrica a la porteria, també amb tres centrals, Marcel, Jan, Biel en línia defensiva, amb aquests dos carrilers, Marcel i Àlex a les bandes, Roca en el mig del camp com a pivot defensiu, Nolasc, Adam, els dos interiors, i a dalt, Audal i Bruno. Sí, a veure si sí, aquest veure. Atlètic Segre aconsegueix esgarrapar alguna cosa davant del Betis. Sí, important defensar bé, ser intensos i aprofitar amb aquests dos jugadors en punta, Bruno i Audal, doncs sorprendre la defensa del Betis. Que mira, ja estan en disposició de sortir a apretar, de sortir sí, sí. A... Amb quines ganes ja... Mal. Surt el Co, que és qui toca, se'n va cap a l'interior. Se'n va de dos, se'n va de tres. Segueix el Barito, rep la falta de Nolasc i compta amb aquesta falta que pot ser perillosa. Sí, bona jugada del Barito en aquesta diagonal. Important que els carrilers en aquest dibuix a 3-5-2 siguin ofensius. S'incorpora punts de poder portar-te un empat o una victòria, ojo. Compta, Javi a l'interior de l'àrea, busca el xut. Se'n va directament a fora, ha tocat un jugador de l'Atlètic Segre, és córner. No oblidem que, per exemple, com el Betis, l'Atlètic de Madrid és un equip que també li ha agradat molt moure la pilota, però el Mataró ha donat tota una lliçó de concentració defensista sí. Per acabar emportant-se la victòria. Amoretti xuta amb la cama dreta, la pilota queda solta dins de l'àrea. Sí, veurem la repe. En principi, en directe, semblava penal clar. Fixa't. Veuen aquí el primer xut. Després metres. Eric a la porteria. La porteria és molt gran per al porter, molt petita pel davanter, però Amoretti aconsegueix marcar el primer gol del partit. A més, ajustant molt bé el xut a penal, ajustant-lo a la base del pal dret de la porteria de l'Atlètic Segre. Betis 1, Atlètic Segre 0. Sí, ben xutat el penal per part de Moretti, ha enganyat a l'Eric, ajustat el pal i impossible de parar. S'avança el Betis, estava apretant moltíssim, veurem la reacció de l'Atlètic Segre, que ja en aquesta situació jo crec... Semblava una pilota perduda, contra aquest mal refús, i per què poc no ha acabat dins la porteria, aquí li ha faltat una mica de d'encert. Sí, ha sigut en Fran. A Fran. Ha estat molt viu, molt intuïtiu, important per un bon davanter. Està atent sempre, i per molt poquet, aquesta pilota no... Una altra recuperació. Darío, la centrada cap al punt de penal i el gol. Ara sí, entrant des del darrere, Fran, fa el 2-0. Sí, el míster de l'Atlètic Segre, el Ricard, està apretant els seus jugadors perquè siguin intensos, perquè mantinguin la concentració, però al final la diferència, repeteixo, és notable i és molt complicat. Ho té molt clar el Betis, com ha de moure i circular la pilota d'un cantó a l'altre amb rapidesa, amb velocitat, i després buscant una altra vegada la centrada cap al segon pal, guanyant l'esquena a la defensa, per on entren sí. Homes com Fran, com Darío. Sí, jo crec que el Betis sabia que l'Atlètic Segre sortiria a defensar, amb aquest canvi de sistema buscant obrir les bandes amb carrilers. Tens aquesta opció de donar amplitud al joc i amb tota la intenció d'entrar per fora. En un altre lloc, gaudint, en aquest cas, de la localitat de Premià. Es llença a terra, molt bé, Eric. Quina mà. Enviant la pilota a corna, no ha pogut atrapar en un primer moment, però després s'ha refet el porter de l'Atlètic Segre i ha pogut enviar la pilota. Sembla que ha tocat amb un jugador del Betis a l'últim moment i és servei de porteria. Sí, ha reaccionat molt ràpid l'Eric, la primera aturada, se li ha complicat i finalment ha pogut... Això que anaven dos jugadors del Betis a buscar. Control, quin control. Control orientat, la centrada sense rematador. Quin control de Rubén. Quina manera de venir a rebre la pilota i amb un sol toc superar el teu marcador. Són jugadors d'un talent. Jugant amb Rubén. Entrant dins l'àrea, la passada cap a Darío. Aquest jugador de banda, a mi m'està agradant sí, molt. Sí. Sobretot per amb quina naturalitat assumeix el paper de participació en el joc. Sí. Acumula molt de joc en aquesta banda dreta i en aquesta jugada es podria que control. És bona. El control orientat de Jairo.
I és servei de banda. Sí, bon control, bon passe a Fer. I per a d'on de l'Eric. Bona jugada del Betis, un altre cop. En aquest contracop sempre passa amb la lateral o de central. Bona visió cap a Jairo! Fixa't, fixa't. Xut molt potent, però crec que li ha faltat aixecar el cap. Sí, sí, sí. Al final és un jugador amb molta potència, amb un golpeig terrible, i l'Eric estava molt atent per... L'Eric no, és el número 1, el Carlos. El Carlos. Sí, que... refusa la defensa de l'Atlètic Segre, l'àrbitre que xiula ara en aquests moments l'acabament del partit. Sí, sí. Victòria del Betis per 2-0. Gran treball de l'Atlètic Segre perquè ha estat un dels equips que menys gols ha encaixat del conjunt andalús. I amb aquest partit, amb aquesta victòria, nosaltres farem un punt i a part perquè ara tot seguit vindrà un dels